Benvolguts. Avui, dijous sant, demà, divendres sant i dissabte, tenim aquests dies que anomenem nosaltres, entre els catòlics, entre els cristians, del Tridu Pasqual. 3 dies molt importants per a la vida cristiana. Jesús entra a Jerusalem, ho celebràvem amb el Diumenge dels Rams, però aquests dies ell viu una entrega al seu Pare, als homes i dones, a tota la humanitat de tots els temps, per redimir, canviar el curs de la història de tota la humanitat. De pecat, d'enfonsament, de dolor, algun moment es parla en els salms de l'abisme, ell allibera la humanitat. I com ho fa? Donant tot el que ell és, el que té i el que pot, que és molt, perquè ell és el fill de Déu, nascut de Maria Santíssima, i ara, en aquest dijous sant, ell entra a la passió. Per això, les oliveres de Getsemaní i qualsevol olivera ens recordarà sempre l'entrega, l'abandó confiat en mans del Pare. Ell li va dir aquell vespre a Getsemaní que no es faci el que jo vull, sinó el que vos, Pare, voleu. I es va confiar. I després vingué tot, la passió, aquell judici tan injust, aquelles escopinades, aquelles blasfèmies, aquell camí del Calvari tan dur, amb la seva mare acompanyant-lo, amb el deixeble que Jesús estimava, fins que fou crucificat enmig de 2 malfactors. Ell perdonà tothom, ell els excusà, ell s'abandonà en les mans del Pare i ell visqué un sacrifici. Així entengué Jesús el que estava fent. No un anyell pasqual com tots els jueus estaven celebrant, no pa i vi només, no unes herbes amargues, no el record de l'alliberament d'Egipte només, sinó ell ho transformava. I aquell sopar pasqual que Jesús va fer amb els seus deixebles al cenacle, ara és el memorial d'aquesta passió, d'aquesta sepultura del Senyor i d'aquesta entrega tan gran que el Pare l'ha ressuscitat. La divinitat que és Déu, Pare, Fill i Esperit Sant, que havia enviat el Fill fet home a la terra, ara, a través de la humanitat de Jesús que ha mort en creu, fa arribar tot el poder de la divinitat de Jesús a la mateixa mort i la mata. Així parlen alguns pares de l'Església. Ell ha matat la mort amb la seva vida. I això és el que celebrem. I també pensem en totes les creus de tantes i tantes persones a la terra, abans de Jesús i després de Jesús. Totes troben el seu sentit, poden obrir-se a una llum gran gràcies al sacrifici de Jesús. Us animo, benvolguts, en aquests dies a tenir pensaments i sentiments de comunió amb Jesús, també d'amor a tothom. Ell ens ensenya a rentar els peus als que més pateixen. Ell ens ensenya a sofrir, a pujar cap als calvaris. Cadascú se sap el seu i no sabem mai en quin moment ens estarà demanant Déu aquesta ofrena, aquesta donació d'un mateix. Que ho fem això en els que tenim al costat, els petits, els grans, els ancians, en aquests moments en què la vida se'ns torna un interrogant, doncs que ens abandonem en mans de Déu amb fe i amb amor. És així com vencerem la mort i donarem vida, d'una manera que no sospitem, només ho intuïm. Aquells que viuen i moren amb el Senyor, aquests donen molt de fruit. Ell ho va comparar a una llavor de blat que es llença a la terra en el solc i que dona molt de fruit. Primer és una llavor, després esdevé un arbre fecund. Que aquests dies sants del Tridu Pasqual els visquem a tot el nostre bisbat amb goig, amb silenci, amb pregària, amb reverència, amb un sentit contingut, fins que esclati la joia de la Pasqua.